Celebrem el canvi d'actitud del Govern de la Generalitat en relació a l'anunci de l'ampliació de l'Hospital de Tortosa i la construcció d'un nou hospital a la nostra ciutat, i pensem que si s'ha produït aquest canvi de discurs és gràcies a la feina que estem fent des del nostre grup parlamentari durant aquests últims mesos. Hem de recordar que vam aconseguir al debat de pressupostos el compromís de la Generalitat d'estudiar la viabilitat d'un nou hospital a Tortosa, que també vam interpel·lar al mateix conseller sobre aquesta qüestió i sobretot que vam aconseguir que s'aprovés una moció al Parlament de Catalunya en el vot de tots els partits, exceptuant Esquerra Republicana, per a que realment se construís este nou hospital a la nostra ciutat. Ara bé, la segona qüestió és que l'Ajuntament ha de continuar fent la seva feina, i això vol dir que ha de cedir de manera immediata aquests terrenys a la Generalitat per a que no es posin excuses per a no poder tirar endavant aquest projecte i, per tant, allargar-lo més en el temps.